Estàs escoltant Ràdio Primavera Sound, proudly presented by Cupra. Girl Radio. فتاة الراديو. Rádio Menina. راديو غارو. Ràdio Noia. Vale. Avui, concentració, no vull que us distraieu intentant analitzar què hi ha en aquesta llibreria. No trobareu grans títols, crec que tothom s'ha guardat els llibres que semblen una mica d'intel·lectual per la seva habitació i aquí al menjador han quedat aquests, tot i que algun gran títol hi ha. Però podeu concentrar-vos en el que us vaig a dir, que és el que us estic demanant. Concentració en mi, concentració, neurones a tope, tot connectat. És un episodi d'aquests que m'ha costat traduir d'aquest cervell aquí, perquè a vegades hi ha moltes coses que tenen sentit aquí, però com les intento explicar, perden absolutament tot el que semblava superracional aquí dalt. Vale, llavors hem de posar ganes totes, jo les he posades ja, i ha de ser una relació recíproca amb vosaltres, me les retorneu. Vale? No només hi haurà referències supernínxol, coses que tu diràs en plan aquesta persona te l'estàs inventant, sinó que també intentaré explicar un concepte, com quan vaig intentar explicar SNI, síndrome de la noia insuportable, i jo crec que alguna gent ho va entendre, altra no, i això estic disposada a acceptar un segon cop. Alguna gent entendreu aquest episodi, altres no. De fet, pel títol jo ja crec que hi ha alguns que heu marxat, comprensiblement, i els que us heu quedat sou uns valents. Déu dona les batalles més difícils als seus soldats més forts. Les batalles més difícils, en el vostre cas, són escoltar un episodi de Ràdio Noia i els soldats més forts sou els que seguiu aquí. Moltes gràcies. Jo sóc Déu en aquest cas? No. De moment encara no he arribat en aquest nivell d'ego trip. Vale. Comencem, contextualitzem. Setmana passada, Fashion Weeks, bla, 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 ja ho sabem, molt bé, estupendo, no? Quina era la que a mi em feia més il·lusió? O sigui, quin desfile és el que em feia més il·lusió? Miu Miu. Per què? Perquè Miuccia Prada i jo compartim horòscop pràcticament juntament amb Joan Miró. No, tot i que podria ser aquest motiu, perquè tots tres tenim Lluna Géminis i Sol a Tauro, que això és molt important. Però aquest no és el motiu específicament en aquest cas, sinó pel càsting que fan. A mi m'interessa molt cada any veure a qui han posat a la passarel·la a desfilar, i no tant en el sentit de supermodelos, en plan, ai, quina supermodel posaran ara, tal, sinó perquè sempre tenen el factor de tindre l'ull en el nínxol. Efectivament, està relacionat amb l'episodi del nínxol, amb l'episodi de, com diria la Maia, como toda soy la más rara, com l'episodi de tonto qui no ho entengui, però noia, si és el zeitgeist, si és el temps que estem vivint, no puc no fer que no estigui relacionat tot al final. Tot és el mateix. Tots els episodis van del mateix perquè... Enteneu? Vale. Pues Miu Miu són, per mi, la marca que més t'he posat a l'ull en això, que més entenen que el més important que pots fer ara és entendre el nínxol. Qui ha desfilat per Miu Miu a les temporades anteriors? Pues vam veure la Mia Goth obrir, crec que l'any passat, o fa un parell d'anys, la Ethel Cain també l'han posat allà, crec que el mateix any que la Mia Goth, Willem Dafoe. Mi hombre. Look at the screen. Is that your man? This is your man. Yes, Look at the screen. that's mine. And And I'm going to stick beside him. and that's what you're going to settle for. Stick beside M'encanta el Willem Dafoe, és la meva debilitat, però crec que és una debilitat compartida, vull pensar. Almenys compartida amb Miu Miu, que tenen raó que, òbviament, ha de desfilar Willem Dafoe. Saps? O sigui, no és com... Ja entenem, no?, com funciona la cosa del nínxol. No es tracta de la persona més famosa, no es tracta de la més evident, es tracta de... Per algun motiu aquesta persona ha de ser. Ha de ser Willem Dafoe, vale. I et diria que aquesta temporada s'han passat el joc, vale? Aquesta temporada ja han dit veo tu Willem Dafoe i subo a Cortisa Star i Ned Spence. I ara estareu preguntant-vos, fins i tot vosaltres, ¿quién coño es esta gente? Per això us he dit que s'han passat del joc. O sigui, és el nínxol del nínxol del nínxol del nínxol del nínxol. Vamos, purs genis, a Miu Miu. No passa res que no sapigueu qui són, i si sí que saps qui són, felicitats. Segurament les teves hores de pantalla són desorbitades. Potser hauries de tocar gespa o potser hauries de trucar a Miu Miu i posar-te com a casting director. Vale, per les que aneu perdudes.
context. Cortisa Star, la primera. Jo crec que això, un tuit ho resumeix molt bé, tota aquesta barreja d'alta moda, nínxol, gent d'internet, tal, 2025. Diu aquesta tia a Twitter. El càsting de Miu Miu els últims anys ha sigut molt interessant de veure. Sempre en sintonia amb el que està passant a la cultura pop. En plan, què vol dir que has posat a la cortissa a la passarel·la? Algú està en el cantó niche d'internet. Algú de l'equip deu estar en el cantó niche d'internet. Màrqueting 10 de 10. Estic super d'acord. O sigui, és el resum. Vale, Cortisa Star és una rapera, podríem dir-li, de 19 anys de Delaware. Vale? Es va fer famosa aquest mateix any, com fa uns mesos, jo diria, perquè va sortir com un freestyle seu a un canal d'aquests de YouTube. Bueno, algú deu ser algú important del món del rap, doncs el poso per aquí. I wasn't even gonna upload this song for real, but y'all said it was fire. Y'all said it was some heat, so I did beers in my panties. Keeping it fresh while I'm shaking my butt. Fuck with your man and I'm making him nut. I cuss them all and they calling me mud. I shake my ass and they call me a slut. Once your ass be, so pull up to the cut. I això es va viralitzar un munt, sobretot en un cantó super nínxol d'internet, repeteixo, i es va convertir com en una icona. En aquest cantó nínxol d'internet, ¿vale? Llavors, s'ha fet encara més viral perquè les celebrities que saben que el nínxol és The It Thing, la Charlie XCX o la Doechii, crec que també pues, li han donat com bombo, en plan, uah, m'encanta aquesta tia, no sé què, tal. Vale, siguiente, que si no això serà molt llarg. Netpen, Born el 2007. Amb això he dit molt, jo crec. Es va viralitzar de manera orgànica a finals del 2023 perquè va penjar un snippet d'una cançó seva que es diu Drang, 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 Drang a Twitter i allò es va fer com superviral. Crec que té com milions de visualitzacions i això de manera natural, vull dir, com orgànica, que no hi havia com un segell darrere o el que sigui. I, bueno, doncs això, en realitat, perquè us feu una idea, us podeu imaginar una mena de early rojo, com rojo molt al principi, que llueix absolutament babyface, però a la vegada rapejant sobre lean, drogues, no sé què, pal. Bueno, el rojo no sé si es rapejava sobre drogues, però bueno, aquest flow. Prince of Trap, de fet li diuen, ¿vale? Hi ha un perfil que és boníssim a Dazed Magazine, sobre ell, que us el recomano molt, s'ha convertit molt ràpidament en un dels meus perfils preferits i que et fas bastant la idea de qui és i com és i per què és tan famós i per què encapsula l'era en què estem visquent, és a dir, deep fried, internet, brain rot. Ell és el nostre patró, o sigui, ell és el profeta d'aquesta societat precisament per això. Aquest perfil que és tan bo, comença amb la periodista. Comença la periodista dient com, bueno, arribo a la mansió, que ara ella viu a Los Angeles, òbviament, perquè s'ha fet superfamós, i que li diuen a la periodista com, espera, que vindrà el Netpen amb el seu fill. I clar, jo estava llegint i dic com, bueno, no sé, però potser de sobte d'aquests nens com que amb 17 anys ja tenen un fill de sobte i com que ara s'ha fet famós, de sobte ha decidit que s'endurà el fill por ahí. I la periodista està esperant no sé què i apareix el Netpen amb un puto mico, amb un mono que s'ha comprat. Perquè, clar, si tens 17 anys i ets milionari i ets macrofamós i pots fer el que et dongui la gana, si un dia dius, vull un puto mico, agafes i et compres un puto mico i ningú et diu res. I, bueno, és això, macroestrella, super que tothom li veu el potencial, tothom se'l rifa, no sap ni d'on li ve res i simplement va fent. De fet, HBO diuen que està produint un documental ja sobre ell, que li han pagat com milions de dòlars. I una mica el resum que ella diu en aquest perfil, diu Netpen is the sound of a world yet to be born. El Netpen és el so d'un món que encara no ha nascut. Ella li va fent preguntes i ell contesta com en monosíl·labs o en plan para mitja pregunta i no l'acaba i comença a jugar amb el mòbil, com brain rot total. A més, acaba com que el tio, després d'aquesta entrevista tan rara, abraça la periodista i li diu perdona, simplement soc com molt awkward, molt incòmode. Com autoconsciència, també. En plan, soc conscient de tot el que ha passat. No hi puc fer res. I llavors se'n va amb el mico, a no sé on. És bastant delirant i m'encanta. I sabeu on més ha fet campanyes Netpen? No només amb Miu Miu per la passarel·la. Efectivament, la resposta és correcta. Heaven by Marc Jacobs. Heaven by Marc Jacobs són els pioners en la idea de fer campanyes que celebrin el nínxol, que es basin bàsicament en dir protagonista, if you know, you know,
and if you don't, I'm so sorry. En plan, buah, si no saps, estàs out. Tot va sobre si saps o no saps. Ned Penn, protagonista de la campanya de Heaven by Marc Jacobs de la col·lecció específica amb Smashing Pumpkins. If you know, you know. If you know, you know. En la campanya de Smashing Pumpkins, haurà escoltat algun cop Ned Penn Smashing Pumpkins? I don't know, però bàsicament aquí rau tot el seu èxit en aquestes campanyes, en posar aquestes persones, en posar aquestes persones i que la gent digui Dios, m'has vist que tal, que aquesta persona està aquí no sé què, perquè en si la roba tampoc és tan trencadora, és simplement la germana petita de Marc Jacobs, o sigui, de la marca Marc Jacobs, llavors hi ha com la germana adolescent, com seria el Fórmula Joven del Corte Inglés, no? La germana petita, la roba per gent jove, o com tantes altres marques, no? Però tenen la fórmula perfecta, tenen una direcció de càsting que la majoria de marques ara mateix matarien per tenir. O sigui, ells volen els nachos de la direcció de càsting de Heaven so bad. La identitat de marca de Heaven es basa una mica amb la idea aquesta de que si et perds una setmana d'internet, si et perds una setmana de Twitter, ja no entens la meitat de les bromes. Que és algo real. Per exemple, aquesta setmana passada es va com fer viral la broma de Polish people when they turn 19, que és que un tio va fer un tuit que deia In Poland, when you turn 19, you are tested to see if you can surf. És a dir, a Polònia, quan fas 19 anys, et posen a prova per veure si pots servir. Llavors, com la gent de Twitter li fa tanta gràcia la paraula servir, en plan, servir, no servir a l'exèrcit, i llavors com tot de memes posant moments icònics de la cultura pop en què es considera que aquesta persona estava servint en el sentit de cultura pop i llavors la frase és sobre Polish people when they turn 19, els polacs quan fan 19 anys. Llavors, si tu un dia et saltes internet, si un dia et saltes Twitter, ja no entens què vol dir els polacs quan celebren 19 anys, perquè t'has saltat que un dia un tio va comentar això. Vale, aquesta és l'essència de Heaven by Marc Jacobs. És a dir, si tu un dia et saltes internet, la següent campanya de Heaven potser no l'entens, i aquest és el seu appeal. El sentit d'exclusivitat, de només els que ho entenguin. La validació de saber totes les campanyes de Heaven. I això ho estan intentant copiar totes les marques, i això ho hem vist aquestes setmanes de les modes als front rows, que era bàsicament això, recalentar els nachos de Heaven by Marc Jacobs tota l'estona, perquè el que intentaven fer era que fos el sofà de Heaven by Marc Jacobs. Com diu aquesta noia en aquest tuit, aquest front row de Balenciaga, i algú comentava Isn't this just the Heaven by Marc Jacobs couch? Fins aquí estem seguint, no? Vale. Què és el sofà de Heaven by Marc Jacobs? Bàsicament, tu saps que t'has passat el joc quan la teva campanya passa a ser un concepte. Deixa de ser només una campanya en plan, sí, campanya otoño-verano, no sé què. Passa a ser un concepte, algo que la gent fa referència, algo que algú veu una front row i diu, això és el sofà de Heaven by Marc Jacobs. Això, bueno, és el que tothom desitjaria que li passés a la seva campanya, al seu projecte, al màrqueting que sigui que estan fent. I es refereix a aquesta campanya específicament, deixo per aquí les fotos, és un sofà, se suposa que és un sofà molt llarg, però bueno, són moltes fotos que tu vas passant, on hi ha moltes persones influents per algun motiu o algun altre, no em refereixo a influencers, tot i que també pot ser influencers, en el sentit que tenen influència a l'actualitat per algun motiu o per algun altre. Microcelebrities de Nova York específicament, perquè Heaven és com molt relacionat amb Nova York, a superfamosos, que ja són famosos, It Girls, creatius que potser no sabies ni quina cara tenien, però que estan a tot arreu. Bueno, hi ha de tot. Per exemple, en aquesta campanya específica hi havia la Gabriette, que és com coneguda per ser It Girl, per ser la fiance ara mateix del Matty Healy, per estar connectada amb el Lore, Charlie XCX, no sé què. També hi ha de sobte la Lizzie McGuire, que crec que em vaig parlar a l'episodi anterior. Potser la tenia apuntada i no la vaig mencionar. És això, Twitter Celebrity. I al final de tot surt de sobte el Michael Imperioli, que és això, no cal que sigui tots persones supernínxol que només coneixes si estàs molt rato a Twitter. En plan, òbviament coneixes el Michael Imperioli, però té molt sentit que hi hagi el puto Michael Imperioli en el sofà de Heaven. És com una idea. Aquí és el que us dic, com que aquest és el concepte que us he dit que em costarà desenvolupar, perquè no sé com desenvolupar què és la idea platònica del sofà de Heaven. En plan, gent que és el moment. I pot ser gent que tu no saps qui és, però està impactant el teu moment o d'alguna manera impacta els moments de les persones que impacten el teu moment, saps? O potser és un superfamós, però no qualsevol famós, sinó aquest específic, i tots tenen això en comú, que són el moment.
i que porten Heaven, no? Llavors Marc Jacobs els agafa tots i diu, i a sobre porteu Heaven. Llavors què fa? Que Heaven sigui the fucking moment. Aquesta és la idea. I els hi ha sortit efectivament molt bé perquè és això, Heaven, el sofà de Heaven s'ha convertit en una idea platònica. En plan, tu pots pensar en qui seuria el sofà de Heaven. Pots fer un tuit com aquesta noia i dir Luigi Mangione stands on the Heaven by Marc Jacobs couch. I estàs entenent perfectament el que està dient, que és com Luigi Mangione, que tots n'estem parlant, a l'assassí aquell de CEOs, no sé què, no sé quantos, ara mateix estaria assegut al sofà de Heaven by Marc Jacobs, en el sentit de que és el moment. Ara aquí és on estic anant esperant de les vostres vibres, perquè sé que m'estic explicant malament, però que si poseu una mica de la vostra part i pilleu una mica, m'esteu entenent perfectament. Vale? Llavors, estem en aquest mindset, ens estem entenent, i ens estem fent una pregunta a la vegada. Vale? El Heaven by Marc Jacobs Couch ja existeix, però fa molta referència també a Nova York, i nosaltres no vivim a Nova York. Llavors, the question is, qui seuria al sofà de Radio Noia? Entenent l'essència del sofà de Radio Noia by Marc Vallverdú. Efectivament, jo en aquest cas seria Marc Jacobs, però és que és el sofà de Radio Noia, perquè l'estic plantejant jo, igual que Marc Jacobs el va plantejar, però tenia un equip de creatius darrere aquí, és on em fa por una mica, perquè jo de moment no tinc un equip de creatius i necessito que poseu de la vostra part per ajudar-me a completar. Vale? Una mica les normes, què serien? Clar, mirem el model de Heaven, jo he intentat analitzar persona per persona, de les 70 que hi ha 70 persones en aquell sofà, que òbviament és un muntatge, però bueno, és igual. Hi ha models, però models en el sentit de que han d'estar també amb una capa més, no només perquè siguin guapes i quedin ben al sofà i sigui la seva feina, han de portar alguna més, com la Gabriet, és la millor amiga de la Charlie, és la fiança de no sé què, o l'Àlex Consani, no sé si està al sofà, crec que no està al sofà, però podria estar-hi, perquè porta alguna més, ¿vale? Si parlem de models, Nepo Babies, aquesta m'encanta, estrelles de TikTok, estilistes, fotògrafs, directors creatius, que realment fer el càsting del sofà de Radio Noia és molt més difícil del que sembla, no només perquè jo ara mateix no sé si sé tanta gent, i menys aquesta gent que està behind the scenes, és a dir, que no és de cara al públic, sinó que són els que creen el contingut, sinó també perquè passa un factor, que això ho van comentar un cop, l'Esventalla, un episodi de les males decisions, que és com la cultura vista, la teva pròpia cultura vista de molt a prop. Jo veig el sofà de Marc Jacobs de Heaven i no em fa cringe perquè és com una altra cultura que jo veig des de fora i penso, uah, que guai, el sofà, bla. Però quan és la teva pròpia i has de veure aquesta gent de prop, i has de veure gent que és del teu propi entorn o de la teva pròpia cultura, molt fàcilment tot et fa més cringe, perquè tens com més autoconsciència d'això, no? Elles ho parlaven, posaven l'exemple de la pel·li de Niqab, com es diu Niqab, la pel·li, que diuen, uah, tots ens han semblat superguai i ens encanta, però si aquesta pel·li es fes aquí actualment i els protagonistes, jo que sé, fossin Figaflaues, molt fàcilment ens faria cringe. En canvi, quan és algú de fora, ho celebrem molt fàcil i ens fa molta gràcia i com és el millor tal, però quan les coses les tenim de prop, el cringe, o sigui, el baròmetre del cringe és molt més fàcil de creuar. I tenen tota la raó. La cultura, com més de prop, menys glamurosa ens sembla. I també disclaimer... Odio fer disclaimers perquè sento que si faig un disclaimer és com que us tracti de tontos i per mi no ho sou, però per si hi hagués algú despistat per aquí, no estic fent una llista de tu ets guai, tu no ets guai i com que no t'he dit a tu vol dir que no ets guai, no, estic parlant d'això, estic parlant d'un sofà imaginari que m'he inventat jo, m'he tret de la butxaca, res és tan important. I si realment tens moltes ganes de que et digui en aquest sofà o que no et digui o que no sé què, envies un missatge i jo t'afegeixo, et trec, et poso, faig la voltareta per tu, si creus que és tan important Radio Noia per la cultura. No ho és, sorpresa, però si tu consideres, gràcies. Vale, més enllà d'això, oberta a canvis, oberta a propostes, ara tinc la meva llista, no us preocupeu. No us penseu que he vingut aquí sense fer els deures. Sempre i quan entengueu l'essència del que estic dient. No em vingueu a dir que posi l'Aitana, que tot el meu respecte a l'Aitana, però estaria al sofà de Heaven by Marc Jacobs by Marc Vallverdú. Saps? Ella és famosa, sí, sens dubte, innegablement, és potser una de les persones més famoses d'aquí. Però no estaria al sofà, és aquesta essència, no sé explicar-la. Vale, comencem. Justificaré les meves respostes fins que em cansi, perquè al final això és un joc col·lectiu, però me l'he inventat jo, per tant, quan
deixi de voler justificar-me, no em justificaré, i ajo y agua, esto es lo que he puesto jo. S'ha de dir que he demanat molta ajuda, perquè jo al final tampoc conec tanta gent, llavors des d'aquí un agraïment a totes les que m'heu ajudat amb la casting direction. Anem a veure què us sembla. Vale? Primer lloc, Mar Vallverdú, Radio Noia herself. Vale? Al primer lloc del sofà hi seia Marc Jacobs, i aquest sofà qui l'està dirigint? Jo. Pues jo, ahí que va. No tinc cap mena de vergonya. És així, ja ho sabeu que anava a ser jo la primera. Continuem, avancem en el sofà. La Pili i el Mochi, que és el seu gos. La Pili s'ha obert Instagram, per mi això és el millor que em passarà en tot l'any, no és ni broma, és que no ho enteneu. Jo fa molt temps que demanava que necessitava veure l'Instagram de la Pili. De fet, jo tenia gent en comú que sí que havia creuat la barrera, perquè la Pili abans tenia l'Instagram privat i publicava per als seguidors que tenia. I, de fet, jo tenia com gent en comú que havien creuat la llista dels amics de la Pili, que estaven en aquest Instagram privat. I jo demanava, pel meu aniversari no us demano res més que em deixeu veure l'Instagram de la Pili, que per mi no és broma, és una de les ments més importants de la nostra generació. Per tant, per celebrar que ja per fi podem veure els més de 1.000 posts que té en aquest Instagram, que està exactament a les expectatives que tenia d'ell, la Pili estaria bastant al principi del sofà amb el Mochi. El sofà continuaria amb Podame, el perruquer de l'Ada Colau i de bastanta gent de Barcelona. Més com un perruquer influencer, crec que fa molta labor per la ciutat. No cal que facis labor per la ciutat per estar al sofà, però crec que ell, com a hairstylist, diríem, estaria en el sofà de Radio Noia. Després de Podame hi hauria l'Emma Vilarassau. Evidentment, no crec que cal que ho digui perquè hi ha de ser. És una mica el seu moment Michael Imperioli. És la nostra. És el moment i a la vegada és aquesta gent com ens uneix, no? Seguim. Després de l'Emma Vilarassau hi haurien els Attractive Smithers. No sé quants són ben bé. Jo diria que 4 o 5. Crec que el col·lectiu Attractive Smithers, context, sí, clar. Ara si estem perdent-nos tan ràpid anem malament. Attractive Smithers és una cuenta de memes que defineix un tipus d'humor molt específic que es podria definir en plan if you know, you know. Llavors, òbviament, estarien en el sofà. A més, han creat com tota una tendència, com si diguéssim, com que ara n'hi ha moltes de semblants, però ells són els primers, llavors han de ser-hi. Jo crec que és això, com a col·lectiu, crec que són molta gent, no podeu ser-hi tots al sofà, ho sento, i hi haurien d'haver els 3 o 4 que són els administradors. Quina cara tenen? Ningú sap. I això és el que també m'agrada molt d'aquest sofà, que tu miraries les fotos i diries qui putes és aquesta gent, i llavors a poc aniríes desxifrant les capes, en plan, aquests són els d'Attractive Smithers, lol, vale. Següent, Paula Farello, que és la tercera de les germanes Farello, que falta una altra, i el Noi, que també m'agradaria molt ara de sobte que hi fos. No sé si ell voldria sortir en el sofà de Radio Noia. Estaria molt bé que sortís. Com, soc qui ha viscut tot això behind the scenes. Però bueno, en tot cas, la Paula Farello segur que voldria ser-hi. És una mica la mateixa vibra de la Pili, és a dir, germana, una persona superfamosa, en el seu cas germana de 3 persones famoses, la Batia, la Muixca i la Greta, i ella, pues, a més, com és això, com la Pili que les acompanya, que treballa amb elles, vull dir, com no és que estigui desvinculada dels seus projectes. Llavors m'interessa molt com a persona behind the scenes que sigui al sofà. I sí, seran les dues, i seran la Pili i la Paula, perquè és el meu puto sofà, i jo mano. També m'agradaria que hi fos la mare. Ara estic dient tota la família. La mare de les Farello també m'agradaria, però no podem gastar tants llocs encara, jo crec. Però sí que m'agradaria que hi fos la mare d'algú. Com a persona del moment, jo crec que no sé quin altre podria ser-hi part de la mare de les Farello. Vale. A continuació hi hauria la Indicatiu. Ella és la persona més llesta de Twitter, fa les llistes més específiques, més gracioses, sempre té com la cosa més específica i encertada a dir, per tant té un lloc al sofà, evidentment, i al seu costat hi hauria la Maria Aguiló com a representant del món del PR. És a dir, del darrere, del behind the scenes un altre cop, però del món influencers, eventos, no sé què. Ella, em direu, no viu a Barcelona, ni tan sols a Catalunya, viu a Madrid. Bueno, però podria viure aquí. I a més crec que ja vivia a Barcelona durant un temps, per tant, òbviament estaria al sofà. Després hi hauria Juan Feducci, que és el productor de La Guineta i crec que també de moltes altres coses, i que em confirma les meves sospites de que evidentment hi seria perquè ell estava al front row o convidat al desfile de Paloma Wool, que, com repeteixo, les marques ara intenten fer que els seus front rows siguin una mica això del sofà de Marc Jacobs, no? En plan, if you know, ja convidem aquests, perquè tal, perquè no sé què. Doncs, evidentment, ell hi seria. I
no hi ha altra persona que pugui anar al seu costat que la Wineta, perquè són la dupla, no? Bàsicament perquè són productor i artista. Per tant, quan dic que podeu canviar de lloc l'ordre de les coses que estic dient, sí, excepte els que vagin de 2 en 2, o de 3 en 3, o en plan els Attractive Smithers no els podem separar, el Juan Feducci i la Wineta no els podem separar, però sí, entenem, no? És bastant evident. Vale, al costat de la Wineta i parlant de la Palau Maul hi haurien les noies, parlo en plural perquè no tinc ni idea de si ho porten una, dues o moltes, o no sé si són noies, però en el meu cap ho són, d'Aurem Biaix. Què és això? Perquè en el sofà de Marc Jacobs també hi ha dissenyadors, tot i ell ser un dissenyador. Hi ha col·laboració de mons creatius. Per tant, també poden haver-hi dissenyadors aquí. Les d'Aurem Biaix. Així és com ho he titulat. No sé si és plural o no, li donarem els llocs que necessitin elles. A continuació, Tro de Ponent, que vindria a ocupar el lloc perfecte, igual que l'indicatiu, de Twitter Celebrity. Twitter Personality, gràcies a ell el català existeix perquè tradueix totes les paraules que jo ara estaria dient en anglicismes en català i inventa un llenguatge d'internet en català i és una labor que es premia amb un lloc al sofà. En aquesta mateixa línia, també una noia que em surt molt sovint a TikTok i trobo que hi ha molt poques TikTok stars en aquest sofà, ja me'n direu de més. Hola de nou, a Barcelona avui Manresa, estem al 7 i pam i pipa i ens ve molt de gust ja començar amb prendes de primavera. Com no, sorprendre-us amb els colors. Un dels colors més bonics d'aquest estiu serà el rosa. Una prenda mona. Nois, 7:30 del matí, ens acaben d'arribar els calçots fets a la brasa. Com cada setmana, ja sabeu, aquesta és la penúltima setmana que tenim l'oferta. Mireu quanta gent ja tenim separada. Però posaria, es diu Juvinya a TikTok, crec que es diu Míriam, m'ho va dir la Joana això, gràcies Joana per el knowledge de totes les persones del món, i bàsicament fa com, és això, i crec que ja la vaig posar un dia en un episodi de Radio Noia, que tradueix com una mica com el Tro de Ponent, que fa bromes en català de coses que estan passant al món, no? En plan, aquest que és com sonaria la Charlie XX en català, no sé. Vols saber de quin color són les meves calcetes? T'agradaria saber què està passant per allà baix? Sí que. Llavors, una mica més de creatius que estan darrere les coses que consumeixes, hi haurien les Mercy Chula, que són com un duo relativament nou, que li estan fent els vídeos a la Muixca, també van fer coses per la Maia en el concert que va fer fa poc al Club Sant Jordi, i parlant de la Maia també hi hauria el Daniel 2000, Daniel 2000, que jo li dic com a mente brillante, darrere de l'últim disc de la Maia, però també mainline, també representation, lloc al sofà. A continuació, aquí una concessió de Radio Noia, perquè no és un contingut que jo consumeixi, però crec que li farà gràcia al poble que Xavi Norriquis sigui al sofà. No? Si no, el podem treure, si no us fa gràcia. Després hem de fer una mica més, if you know, persones que no tens ni idea de quina cara tenen, però quan et diuen, no, aquests són aquests de no sé què, dius, vale, Trastos a Instagram que van fer aquell porró que és com un puff. Us ha sortit? Sí, no? Lloc al sofà, endavant. Aleshores, aquí podem debatre si Alba Riera i Genís Pena anirien asseguts junts o en llocs superdiferents del sofà. Els dos tenen un lloc, Alba Riera, La Turra, Genís Pena, Gallery Sessions o Power Couple. Podem decidir-ho. Obert a propostes. Aleshores, aquests sí que vindrien en pack, perquè tots tres són per si personalities, if you know, però m'agrada la idea de junts, perquè és un power couple d'amistat, que són el Martín Melcion, la Juliana Canet i la Rita Rakosnik. Vull que seguin junts en el sofà. Em sembla una bona tríada. Aleshores, ens falta una mica de literatura, ens falta una mica de món escriptors i li posarem un lloc al Paul Wask. Us sembla bé? Em falten escriptors. Llavors, queden llocs encara lliures. Podem posar més escriptors, els que em digueu. Estic oberta. I continuant amb llocs de gent creativa, de gent artista, he tardat molt a dir-ho, trobo, hi hauria un lloc per la Berta Prieto i per a Lola Rosales, que és la seva dupla. De fet, crec que com a dupla ja no firmen juntes, però crec que és igual, van juntes forever en els cors de la gent. Llavors, de sobte em va sortir l'altre dia un vídeo que em va fer molta gràcia d'uns nois que es diuen Diezma Productions, que sortien com feien escoltem però no jutgem i anaven amb una moto i caien per un barranc. Escoltem però no jutgem.
jo li veig un potencial a aquest tipus d'humor absurd que ha fet que instantàniament, tot i ser com nous, que instantàniament guanyin un lloc al sofà de Ràdio Noia. Estem en aquest nivell, ja l'Emma Vilaresaui també hi són ells, però estem entenent que tots dos tenen molt sentit. Vale. Continuem. I han de ser la Belén i la Bimba, que a més queda superbé com a noms. Belén Barenys i Bimba, la seva filla, ocupant un lloc cada una. Podrien estar a sobre la seva falda, perquè al final és ser mare, però que hi siguin, juntes. No les separem, perquè seria una mica traumàtic com a nena petita que et portin en un sofà tan gran i et facin seure lluny de te mare. Aleshores, les 5 cèntims, 1, 2, 3, 4, 5, 5 llocs reservats per elles, allà mateix. Tot això ja estic anant ràpid i no estic justificant ja, perquè noto que ens estem seguint el rotllo, no? Les 5 cèntims, cal que les expliquin, no cal que les expliqui, les seguim tots, no? Després de les 5 cèntims, Manuela Core. La Manuela és bàsicament l'alcaldessa de la nit de Barcelona i això també crec que crearà aquest sentiment de nínxol que aconsegueix sempre crear Marc Jacobs, perquè la veuries i diries, dios, que guai, hi ha la Manuela. I això és el que volem d'aquest sofà, no? Que creï aquest sentiment de estàs reconegut tu perquè hi ha aquesta persona aquí que tu reconeixes, saps? Llavors, Marc Giró. Un altre Emma Vilaresaui. Tothom estarà content, li pega molt estar al sofà. I la Judit Martín també, perquè crec que comença a estar, de sota la paritat, però comença a estar en aquest sentiment de col·lectiu de ens encanta aquesta persona, tot el que faci aquesta persona és excel·lent, i això els hi passa amb els dos. I per això vull que hi siguin tots dos. Després, Maria Freire, que és una artista que em va descobrir la Rita Roig, que ella sap moltes coses d'art i jo zero, però que m'ha dit com, és molt xula, tot el que fa és preciós, evidentment, jo he mirat el seu Instagram, és preciós, i crec que pot estar prou allunyada, però a la vegada en aquest allunyament està a prop d'aquesta idea, i estaria al sofà. I llavors els artistes, que potser no estaven tan tocats, estaven tan apel·lats en aquest sofà, la veurien i dirien representation matters. Al costat de la Maria Freire hi hauria la Roma, la filla de la Laura Escanes. Face reveal al sofà de Ràdio Noia. Per si no eren prou importants que hi fos tota aquesta gent, com a mínim seríem notícia en lectures. La hija de Laura Escanes aparece por primera vez en un sofá de una chica. Ràdio Noia. No la pondrien esto en el titular perquè ja no seria important. La Roma. I seria ella sola. La Laura no hi seria. La Laura estaria a darrere la càmera amb mi, que jo estaria fent la... no, jo no estaria fent la foto, jo estaria asseguda al sofà. Doncs a darrere la càmera, ella estaria fent la foto, la Laura Escanes estaria fent la foto. Vull dir, no us preocupeu que la Roma no estaria sola. Però la Laura no hi seria, no perquè no la vulgui o perquè d'esto, sinó pel sentiment que hem dit. Al costat de la Roma hi hauria la Maria del Mar Bonet, al costat de la Maria del Mar Bonet hi hauria l'Albi, que va inventar Barcelona, al costat de l'Albi hi hauria l'exbisbe de Solsona, que ens ha donat una de les històries més importants d'aquest petit país, que és a dir, un bisbe que lo deja todo por amor. Tu y yo, Chelo, hemos tenido una noche de amor, amb una autora de porno satànic, això ja no recordo. Això potser és una hipèrbole que acabo de dir jo, però era algo així, no? Que era una autora com de... algo pseudo-satànic. Vull dir que encara tenia més capes la història. Però bueno, encara que la tia fos profe de religió, alies no sé què, no sé quantos, la història ja tenia prou gràcia que ell fos bisbe i deixés ser-ho per poder contraure matrimoni. Bueno, no sé si estan casats, no crec que estiguin casats. Bueno, que és igual, per anar a fer l'amor. Al costat de l'exbisbe de Solsona, Icon Legend, hi hauria Youngmara o Gutjan. He pensat que hi havia d'haver representació de la Pound Gang, com a història de Catalunya una mica també, vull dir, ells, si fos un sofà de l'estat espanyol hi hauria Young Beef sí o sí, i al final qui va portar el trap a Catalunya? La Pound Gang. Llavors hi han de ser. Llavors, si són, potser no cal que hi siguin tots, i llavors he pensat que el seu nom m'agrada més. Young Mara crec que és un nom excel·lent, en el moment en què se li va acudir devia estar posseït per la inspiració divina, i Gutjan també. Bonjan, Gutjan, bueno, absolut geni. Llavors, un dels dos es poden sortejar al lloc. Llavors, al costat, de sobte seguim amb la temàtica músics, Roger Mas. Hi ha molta gent que ara de sobte ha descobert Roger Mas aquest any, no m'incloc, jo encara no he entrat en el lore, però el respecto i el poso al sofà. Vale? Entenc tots els que heu anat al concert i us ha canviat la vida, jo no hi he anat. Vale. Llavors, crec que falta una mica més
tipus l'essència aquesta del bisbe de Solsona, coses que hagin arribat més a nivell internacional, que hagin tingut impacte i que potser una mica la capa meme, no? Com en quins moments hem sigut memes. He pensat en que podríem convidar els nois aquells del típic meme del tio que mira enrere i que té la nòvia, que mira com mira la noia, saps? La plantilla aquesta icònica de meme, que resulta que són catalans i que això es va descobrir per un episodi de La Ruïna, doncs tindrien un lloc al sofà també. Aleshores, aquests tres anirien seguits, que són Baby Tricks, Rojo i Julieta. Per què anirien seguits? No només perquè són tres icones legendàries de la música, perquè van anar tots tres al Sunyon. I això seria la representació d'aquest col·le icònic de Barcelona, d'on han sortit bàsicament tots els actors de Polseres Vermelles, Merlí i la sèrie que sigui. I aquests tres cantants. Van junts. De fet, havia pensat potser incloure el director d'aquest col·le, tot i que en realitat no, ni pinça ni corta en què tots els alumnes que li surtin siguin relacionats amb el món de la cultura, però potser tindria la seva gràcia. En tot cas, ells tres en representació del concepte del Sunyon en l'àrea metropolitana de Barcelona. Després, m'agradaria que hi fos també Joan Ros, estilista, dissenyador i todo conocedor del món de la moda, i la Francesa, que és cantant, i tots dos són bastant de moment. Vull dir, com estic molt interessada en qualsevol cosa que facin. Al costat, Júlia Barbany, del col·lectiu Les Hueques, que entenc que ho van deixar, però no estic segura, vaig sentir un rumor de que potser tornen, no ho sé. Però la Júlia Barbany seria per representació de Les Hueques, per l'obra aquella que van fer de l'amistat i han fet moltes altres coses, però jo hi segueixo pensant i crec que ha de tenir el lloc al sofà. Al seu costat, Aïda Camproví, que ella és de moment en el sentit que l'escena musical depèn d'ella. I no tothom ho sap i aquesta és la gràcia del sofà. Aleshores, ja estem acabant. Crec que vaig pel número 60 i poc i penseu que n'hi ha 70. Per tant, si me n'he deixat, si creieu que hi ha gent que hauria de ser-hi, hi ha 10 llocs que podeu omplir vosaltres. Últims llocs. Carme, sindicat de llogateres. Ella l'has vist a tot arreu. Ella seria al sofà. De fet, ella hauria de ser-hi bastant abans. Per què està tan a baix? Perquè hem de mantenir l'engagement durant tot el sofà. A mitges no us puc perdre. Heu de seguir per aquí. En parelles sí que voldria que hi fos l'Irieix i la Paula Vicente. Irieix en el sentit de On the Rise, no sé què, You Know, Mont també, Wineta, Juan Feducci, no sé què, tots aquests són com amics entre ells. És una mica com el flow aquest Rússia i DK, que són el Ralf i Chu, tots aquests de Madrid, Drami, Tristan, tal, però en versió Catalunya. I la seva nòvia, la seva parella, és la Paula Vicente, que va sortir a l'obra de la Berta Prieto, la de Les espies de veritat, la de Derecho a Pataleta, i que és la filla de la Judit Mascó. I tot això no ho saps, tu. Tu no saps res. I per això ell està al sofà. És perfecte. Aquesta jo crec que ha sigut una inspiració d'últim moment i crec que és molt adient. I per últim lloc del sofà, m'agradaria que l'ocupés Francesc Mauri. El nostre veritable home del temps. Hi ha molts altres homes del temps, però de qui ens fiem? De Francesc Mauri. Qui ens agrada? Francesc Mauri. Té un toc home del temps del poble. Aquest comunisme, ell ho faria tot per nosaltres, ell diria que sí a vindre al sofà. Llavors, clar, en tot això jo anava mirant campanyes de Marc Jacobs i aquesta de la Bad Baby amb una moto que m'ha recordat molt el videoclip de Bound to de Kanye West. I crec que m'agradaria recrear en aquesta espiral de campanya de la cultura de Barcelona, Ajuntament de Barcelona. De fet, us diria, si voleu patrocinar aquest sofà, parlem-ne. Anava a dir, us regalo la idea. No us la regalo per res, qui em robi aquesta idea, ens veurem les cares. Per tant, aquesta idea no és gratuïta. Està aquí. Ara ficaré TM, idea registrada, no sé què. Bueno, en tot cas, estava veient altres campanyes de Marc Jacob de Heaven i crec que podríem fer una amb el Manel Vidal i l'Andrea Gómez amb aquest flow Bound to de Kanye West. Ja sé que ara és nazi. Però bueno, estic parlant de coses visuals, necessito referències i aquesta és la referència en aquest cas. I podríem reinterpretar-la, no cal que hi hagi un dels dos despullat en la moto
i l'altra, que si estan oberts també podríem fer això. Però això ja és una altra campanya. Això ja és un altre capítol, no té res a veure amb el sofà. Fins aquí aquesta anada d'olla. Espero que estigueu d'acord i, sincerament, podem obrir un Google Drive i completar aquest sofà. Hi he posat bastanta dedicació i intenció i crec que al final ha sortit bastant resultant, però ja em direu vosaltres.